Ja està obert en horari diurn. El segon skatepark de Terrassa. Està a l'avinguda de Can Jofresa, entre els carrers d'Albert Einstein i de Badalona, amb l'avinguda del Tèxtil. Amb una superfície construïda de gairebé 1.500 metres quadrats, es tracta d'un equipament amb mòduls de formigó i a tres plataformes, que s'han adaptat al pendent transversal que hi ha a la mitgera. Un dels objectius del projecte ha estat respectar la vegetació existent i integrar la pista de skate, sense alterar la continuïtat de la línia enjardinada de l'avinguda de Can Jofresa. El projecte respon a la concepció d'un disseny on les plataformes 1, més dura, i 2, més suau, s'han situat a la part oest, per tal que sigui la zona més urbana, mentre que la plataforma 3 està a la part est, destinada a la gent que practica més en el bowl. El nou equipament disposarà de columnes de 12 metres d'alçada, que funcionaran en horari restringit, i de noves lluminàries. L'espai està enjardinat i compta amb pollancres, oliveres i plantacions arbustives. La resta està coberta amb gespa. El circuit compta amb cartells informatius sobre l'horari, el funcionament, característiques de la instal·lació, així com la necessitat de complir amb la normativa, ja que és un equipament que només està permès pel patinatge i que no està supervisat. El projecte ha estat dissenyat pel Servei de Projectes de l'Ajuntament i ha comptat amb la col·laboració de l'AUPC. El pressupost ha estat de prop de 272.000 euros i les obres han anat a càrrec de l'empresa HPSA Construcción y Servicios Medioambientales SA.